Ara us explicaré el judici que he fet avui i no entendreu res. Però és important que seguiu el vídeo perquè quan veieu que no enteneu res, comprendreu la necessitat de comptar amb advocats especialistes pels vostres litigis, encara que siguin petits. El judici d'avui era molt senzill. Un propietari contracta un instal·lador per fer unes històries al jardí de casa seva. Llavors el propietari no fa bé la feina a l'instal·lador i li reclama l'import de les factures i de totes les factures que ha hagut de fer per poder deixar aquella instal·lació en condicions. Total, li reclama 3.000 euros. Ja veieu que és un judici molt petit. Defensava l'instal·lador i el que vaig fer és, quan vaig contestar la demanda, vaig dir: escolta'm, això no és culpa del meu instal·lador, sinó és culpa d'aquest que no has demandat, que és un ferrer que va venir aquí i no ha fet bé la feina. Per tant, a mi m'has d'absoldre. El jutge va fer una interlocutòria, un auto, que va dir: escolta'm, quines proves proposeu? I l'altra part va dir: no, només els documents que he portat. I jo vaig dir: a mi ja em va bé, tots els documents. Per què? Perquè són ells els que han de demostrar que he fet malament la feina. I amb els documents que havien aportat no es demostrava això, al contrari, es demostrava que el que havia fet la feina malament era el ferrer. A la contesta a la demanda jo ja al·legava una falta de litis consorci passiu necessari perquè no havien demandat en aquest ferrer. El jutge, quan veu que tots dos no demanem cap prova i hauria de dictar sentència, com que és un jutge que és molt i molt bo i molt processalista, fa un auto, fa una interlocutòria i diu: escolta, veniu igualment al dia del judici, us convoco al judici perquè m'aclariu quina és la funció que ha fet el ferrer aquest, perquè això entenc que és determinant per resoldre el plet. Encara que no ho deia així, s'entenia entre línies que això era determinant. He explicat al jutge això, dic: o vostè s'ha equivocat i no ha vist la meva al·legació, o potser, senyoria, l'ha interpretat en aquest sentit. I quan li he dit això, l'ha interpretat en el sentit de que hi ha una falta de legitimació passiva del meu representant, el jutge m'ha fet així amb el cap i he pensat: ja ho tinc, perquè el jutge crec que ho veu com jo, realment la culpa és del ferrer. Llavors ha quedat això vist per sentència i ara decidirà el jutge si em dona la raó o no em dona la raó. Ja veieu que no heu entès una puta merda, però és així, els plets són així. Jo entenc perfectament el que he dit, el jutge entén perfectament el que ha dit i l'altre advocat no s'ha enterat de res. Però si la sentència és positiva, que jo crec que ho serà, donarà molta força i confiança per dir: veus, no està molt tan mal, alguna cosa faig bé.